Portem 2 dies on fa calor, però no una calor tan extrema com el cap de setmana passat, com la primera part de la setmana. Ahir dimecres, avui dijous, fins i tot l'aire és una miqueta fresquet a primera hora del matí, a última hora del dia i quan entren les brises. Al centre del dia fa calor. Ahir una calor moderada, avui començaran a pujar les temperatures en les zones més interiors i és un indici, es dona una idea de l'oratge que tindrem a tindre cara als pròxims dies, perquè cada dia que passe farà una miqueta més de calor i sobretot diumenge i dilluns van a ser 2 dies molt forts. Este matí començàvem la jornada amb presència de núvols baixos en punts del litoral de la meitat nord de la comunitat i també a les comarques més centrals i del sud de València. A aquestes zones el dia és més bascós, és més pesat i fins i tot a aquestes zones han pujat les temperatures mínimes. En canvi, a les zones més interiors les temperatures han baixat perquè el cel ha quedat més lliure de núvols. Envejables, eixos 14 graus de Vilafranca, a la comarca d'Esports, o també del Toro, a la zona més alta de l'Alt Palància. Contrastem amb eixos 24 graus de València o els 25 graus de Cullera, de Gandia, de Dénia, de Torrevieja, de Santa Pola i fins i tot no han baixat des 26 graus en tota la nit a Benidorm i Altea. Avui, situació meteorològica marcada per la calma, per l'estabilitat, eixos núvols baixos de matí, eixos núvols de basca, d'humitat, que aniran trencant-se. Les temperatures mínimes no han patit canvis. Les temperatures màximes avui ja començaran a pujar a les comarques del centre i de l'interior, sobrepassant els 35 graus, ahir quedarem per davall dels 35 graus. A la costa més o menys farà les mateixes temperatures que ahir. Anem a divendres. Comencen a pujar de forma una miqueta més notable les temperatures. El matí, calorós i bascós, sense canvis apreciables o amb tendència a pujar lleugerament les temperatures mínimes. Ja notarem l'ascens de les temperatures màximes. Demà, de nou, tenim avís groc a les comarques més centrals, de l'interior i del sud de València o del nord d'Alacant. Temperatures entre els 36 i es tocaran puntualment els 40 graus. I també pujaran algun grauet en punts de la costa, però sobretot hem de fixar-nos en els mapes per als dies següents, perquè en principi dissabte pocs canvis o temperatures un poc més altes. Serà diumenge quan la calor comença a ser ja molt pesada, molt forta, fins i tot extrema, podríem dir en alguns punts, amb temperatures que s'aproparan als 45 graus a les comarques més centrals i dilluns encara podria fer més calor. Tot indica que dimarts tornaran a baixar les temperatures. Faria calor, però temperatures de nou per davall dels 40 graus.